necessitem un nou model productiu pensat per un desenvolupament sostenible que impulse les energies renovables, una nova cultura de l'aigua, una mobilitat segura i saludable i una gestió de residus que aposte per la recollida selectiva i no pels grans abocadors. No parlem només del futur del planeta, parlem també del present de les persones. L'ecologia política és una gran oportunitat de llocs de treball estables i de qualitat. Front al creixement sense sostre, espoliador i als serveis dels poderosos, defensem el dret a una vida digna i tranquil·la per a totes i tots. Compromís és, en aquestes eleccions, el referent del Partit Verd Europeu. Hem sigut la veu de les polítiques verdes a les Corts i ho seguirem sent. Compromís és el vot verd i valent que compta.